5 anys del seguici a la Festa Major de Santa Tecla i bueno, i és el nostre orgull poder participar en les festes de Santa Tecla. Hem sigut recuperadors des dels inicis, tenim 40 anys d'història i bé, estem molt contents de poder pujar a ensenyar-vos els 5 anys que fem nosaltres. Quan fan un vídeo de promoció ens tenen molt en compte, no? Costat i allò. 3 picaments més i marquem amb esquerra. Molt bé, el noi i noia li donen la mà i llavors el que fem és giravolt sencer, la noia ha de girar i per la finestreta la veu, la girem, tornem-hi, la tornem a lloc i ens agafem amb la mà saltant i el noi canvia de parella. Les noies continuen... Vinga, va, quan vulgueu! Sortiu a plaça. Ja pot dir, ja pot dir. Noies dins! Molt bé, és una dona perfecta. Genial! Ja arribo, eh? Però és ella que s'acosta, el noi, val? I una altra cosa més, i una altra cosa... És igual. Ja vindrà. Sense por! Thank you.
fem una tirada més. Vull dir, ja la meva parella la recupera, marxo i ja està. Val?